Per què alguns pebrots del Padró piquen i altres no? Els que piquen tenen capsaïcina, la molècula picant per excel·lència, i altres compostos semblants. I de què depèn que un pebrot tingui aquestes molècules picants o no les tingui? La genètica té un paper important, però també influeixen factors com el mes en què creix. L'aigua i el sol que rebi afectarà la quantitat i la producció de capsaïcina del pebrot. A menys aigua i més sol, més probabilitats que sigui picant. Els experts diuen que per distingir els picants cal fixar-se abans de cuinar-los en els que tenen una forma més punxeguda i un color mat. Un truc: mossegar primer la punta. Si la punta pica, el pebrot picarà més, ja que la majoria del picant s'acumula a les llavors.